Catalans, catalanes, arruïnats. Si els catalans sempre hem estat estalviadors, avui ens toca ser més catalans que mai. Això que dic no agrada a tothom. Ho sé, però no tot és dolent. Diumenge passat vàrem poder veure com milers de socialistes fugien corrents de Barcelona. Què dius? No. Sí, collons. Em diuen que era la Marató. Em sorprèn perquè no hi vaig veure cap malalt. Pensava que eren socialistes perquè anaven tots amb xandall. De totes formes, ja m'estranyava que quedessin tants socialistes a Catalunya. I els pocs que queden, si no fugen ara, ja fugiran quan guanyin tries. Perdó. És en Zapatero. Quina barra. Em fa perdudes perquè pagui jo. Igual que amb la Renfe. Ell es posa la medalla i nosaltres paguem la factura. És el que es coneix com talante a cobro revertido. Pots callar? Aquí els acudits els faig jo. Entesos? Com veieu, avui m'acompanya en Duran. En segon pla, com sempre. A partir d'ara serà amb nosaltres a les reunions de govern, però com que no tenim diners, l'hem fet conseller sense cartera. Concretament, sense la seva cartera. Torna'm a la convergent de la punyeta! Ha estat una idea de l'Oriol. Brillant. Com gairebé mai. Caram, potser que ens passem amb les mesures d'estalvi a TV3. Algú té una moneda? Catalans, catalanes, arruïnats, visca Catalunya. Amb il·lusió. Merda, escolteu, algú té una moneda? En fi, us deixo amb un vídeo de la festa que van fer els del Polònia per celebrar els 5 anys del programa. Moltes felicitats, però que consti que a mi no em fa ni punyetera gràcia la meva imitació.